ja la Complutense sembla més del règim franquista. Sembla més del règim franquista que no pas d'una democràcia, que diuen que això és el que és. La intervenció policial orquestrada pel Partit Popular va tenir la complicitat vergonyosa del rector de la Complutense, el senyor Carrillo, perquè si el senyor Carrillo no hagués permès que entrés la policia, això no hagués passat. El que va passar és que companys estaven protestant al vicerrectorat perquè no s'estan donant les beques i els han criminalitzat. Per això reclamem immediatament la posada en llibertat dels companys sense càrrecs, la dimissió de la delegada del govern i la dimissió del rector. Barrido, primero le tiras a Borja y vuelves a hacer un barrido, ¿vale? Y luego lo dejas quieto un rato. La mobilització, com deia, està sent tot un èxit, tot i que sabem que hi ha algunes direccions d'alguns centres que han posat moltes dificultats per fer vaga. És el cas dels companys del Rafael Casanova de Sant Boi, que els han posat exàmens i hi ha hagut una gran pressió perquè avui no poguessin venir aquí. Els hi diem clar, perquè de tal manera que cap atac a l'educació pública es queda sense resposta, cap atac als nostres drets democràtics es quedarà sense resposta. Pensem denunciar-ho. Però en general, companys, amb el que ens hem trobat ha sigut amb una gran disponibilitat de lluita. Els professors, els pares i mares ens han donat suport en aquesta convocatòria i això posa de manifest el que venim assenyalant des de fa temps, que sí que podem tombar el ministre, sí que podem tombar la contrarreforma franquista, clar que sí! ¡Sí se puede! ¡Sí se puede! ¡Sí se puede! També és un èxit, companys, perquè en les manifestacions que ens estem mobilitzant arreu de l'estat espanyol estem confluint amb molts sectors i molts treballadors en lluita. Avui a Barcelona hem tingut la presència dels companys dels treballadors de la TV3 que estan lluitant en contra del que és una pèrdua molt important de les seves condicions laborals i en defensa d'uns mitjans públics. Ens intenten vendre que són uns privilegiats, però perquè pel govern que defensa els banquers i els capitalistes, l'únic que és un privilegiat, tothom és privilegiat. El privilegiat és el que cobra més de 700 euros i treballa menys de 10 hores. Per tant, el que hem de fer és que la seva lluita és la nostra lluita i no ens podem vèncer. Així com els treballadors de Panrico, una vaga indefinida. La vaga indefinida més llarga de tota la història des de la caiguda de la dictadura franquista a Catalunya. Clar que sí, clar que podem, i el que necessitem són lluites contundents. També a Tarragona estem mobilitzant-nos amb els companys de la plataforma d'afectats per la hipoteca, perquè clar, com es deia ara, sí que es pot, efectivament, perquè és la seva lluita. La Caixa, vergonyosament, els ha denunciat quan van fer una protesta davant de la seva seu. Aquests bancs són els mateixos que van desnonar a una família del Vendrell i que ahir van morir 4 nens per un incendi, per unes condicions lamentables. El problema és dels banquers, no pas de la gent que no tenim habitatge. Regalen diners i diuen que no. Companys, també a nivell de a Galícia amb els mariners, a Madrid hem obert la manifestació amb els companys de Coca-Cola, que també estan en vaga indefinida. Això és el que hem de fer, avançar cap a mobilitzacions més contundents, i ho diem clar, no pararem fins que aquest govern se'n vagi, no pararem fins que aquest ministre dimiteixi, perquè s'ha demostrat que tenim la força i no pensem negar el que és una realitat social, que és que sí que podem. Que visca la lluita de la classe obrera! Que visca la lluita de la classe obrera! Que visca la lluita de la classe obrera! Ho dèiem abans també, ahir Convergència i Unió va aprovar el decret de plantilles, que és un desenvolupament de la LEC.
no de la llei que tenim aquí a Catalunya i que ja anticipava una sèrie de privatitzacions que ja planteja molt més clarament la LOMCE. Aquí s'està veient clarament que Convergència i Unió, quan dona el poder de decisió de contractació dels professors, als directors, el que està fent precisament és anar de la mà del Partit Popular, perquè estan junts a Barcelona, estan junts a Badalona, perquè han aprovat la reforma laboral junts i no volem dreta, ni d'aquí ni de cap altre lloc, perquè defensen els interessos dels banquers i dels grans capitalistes. Això és el que no podem permetre. Per una altra banda, nosaltres entenem que els atacs a l'educació pública són els mateixos que la sanitat pública, que els serveis socials, que la resta de drets laborals. En aquest sentit hem rebut molts atacs, però quina ha sigut la resposta? Ha sigut enorme en totes les vagues estudiantils, a les mobilitzacions unitàries de la comunitat educativa, a les vagues generals, el cap de setmana passat a la Marxa de la Dignitat. És molt interessant perquè han intentat amagar el rotund èxit, més d'un milió de persones manifestant-se, mitificant la mort d'Adolfo Suárez. Clar, és absolutament vergonyós. Nosaltres reivindiquem la lluita dels joves i de la classe obrera d'Esquerra, que va ser la que va tombar el ministre, a la dictadura franquista. I no va ser un franquista que es va canviar la careta quan el règim ja s'estava enfonsant. El lema de les marxes per la dignitat era ni més ni menys que demanava treball, demanava un sostre i demanava pa. Nosaltres des del sindicat d'estudiants considerem que aquestes reivindicacions totalment legítimes, lògicament, no es poden aconseguir sota el sistema capitalista i el que cal és precisament anar per ells en el sentit de que l'educació pública, la sanitat pública l'estan retallant i després estan donant diners als banquers de forma brutal. Nosaltres per això defensem la nacionalització de la banca, de tot, les empreses fonamentals i posar-les sota control dels treballadors, perquè tota la riquesa que creem els treballadors vagi per la nostra educació, per la nostra sanitat i no pas per la butxaca del botín. I ja per anar acabant, companys, destacar, ho dèiem al principi, hem aconseguit que l'OMCE es retardi 3 anys la seva aplicació. Però quins grans exemples de lluita hem aconseguit! S'ha vist clarament els companys de Gamonal, quina gran victòria, tirant enrere el bulevard. La Marea Blanca a Madrid ha aconseguit la dimissió del conseller d'Educació de la Sanitat. Lògicament, també els treballadors d'Escombriaires de Madrid, que han frenat 1.400 acomiadaments i una rebaixa salarial del 40% amb una vaga indefinida. Per això nosaltres fem també, aquí a nivell estudiantil, fem una crida als companys d'USTEC que ens han donat suport en aquesta mobilització i també a les altres federacions d'educació, de comissions, d'UGT i de CGT, perquè hem de continuar la lluita i si no es fa enrere el ministre Wert, el que hauríem de plantejar són 72 hores de vaga general de tota la comunitat educativa. L'exemple de Panrico, i ja per acabar, l'exemple de Panrico, de la Marea Blanca, tots aquests exemples de lluita brutal són les lluites sindicals que nosaltres venim defensant. Una lluita contundent i que plantegi que s'ha de, que sí que es pot i que podem tombar-los. El que és vergonyós és que el Toixa i el Méndez s'estiguin reunint amb la patronal, amb el govern. Nosaltres el que diem és que els dirigents de comissions i UGT han de deixar d'intentar negociar amb la patronal i amb el govern i han de venir als carrers, que és on estan els treballadors, els estudiants, perquè sí que podem. I el nostre plantejament també és clar, companys i companyes, ja acabo amb aquesta idea, i és que clar que podem, i que el que s'hauria de plantejar és una vaga general que vinculi a tots els sectors amb lluita i amb un objectiu molt clar, tombar el govern del Partit Popular, perquè el Parlament tindrà majoria, però el carrer està en minoria absoluta. Per això, companys, només acabo fent una crida, lògicament, a que després d'aquí hem de tornar als nostres centres, als nostres instituts,
a les nostres facultats, sortir més organitzats, i per això lògicament també fem una crida a l'afiliació del sindicat d'estudiants, perquè considerem que l'organització dels estudiants és la clau i la vinculació amb el moviment estudiantil, perquè avui s'està demostrant que sí que es pot, visca la lluita educativa, visca la lluita de la classe obrera. Sí que es pot! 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 Finalment, companys, anunciar que els companys del sindicat d'estudiants passaran amb les guardioles per recollir suport econòmic, perquè és així com nosaltres ens financem, amb el cèntim a cèntim, com ho ha fet la Marea Blanca, com ho estan fent els treballadors de Panrico, que per això poden aguantar la lluita, i com ho han fet, com ho van fer els treballadors de les Illes Balears. Amb el cèntim a cèntim és com continuarem amb la lluita. Podem editar milers de pamflets, milers de cartells, tenir la furgoneta i poder arribar a molts més llocs, perquè la lluita serveix i la lluita segueix. Ànims, companys! Vaga! Vaga! Vaga general! Vaga! Vaga! Grava, grava! Està gravando? Vaga! Vaga! Vaga general! Vaga! Vaga! Companys i companyes! Avui és el Dia Internacional del Teatre! El teatre, la música, la literatura formen part de la nostra cultura! I és el que ens volen treure! Ens volen treure part de la nostra identitat! Per això ara els companys ens llegiran un manifest recolzant el teatre internacional, el teatre català! Perquè el teatre forma part de nosaltres! No és un luxe, la cultura, no és un luxe. La cultura no és un luxe. La cultura no és un luxe. La cultura no és un luxe. Avui, companyes i companys, avui és el Dia Mundial del Teatre. Les actrius i els actors també sortim al carrer. Sortim per una reivindicació comuna. Sortim perquè estem estudiant, per haver-nos d'exiliar el dia de la mà cap a terres inhòspites, perquè aquí no ens volen. Aquí l'artista és oblidat, menyspreat, despreciat. Però tot i així tenim un missatge que volem expressar. Allà on hi ha una societat humana, irreprimible, l'esperit de la representació es manifesta. Es manifesta sota els arbres de petits poblats i sobre els sofisticats escenaris a la gran ciutat, als col·legis, al camp, als suburbis, a les places públiques, en els centres cívics i el subsol de formigó. La gent es reuneix en comunió entorn als efímers mons teatrals que per expressar la nostra complexitat humana, la nostra diversitat, la nostra vulnerabilitat, en carn, os, alè i veu, avui estem aquí i diem això. Ens reunim també cada dia per plorar i per recordar, per riure i contemplar, per aprendre, afirmar i imaginar, per meravellar-nos davant la destressa tècnica i per encarnar Déu si fa falta, per deixar-nos sense respiració davant la nostra capacitat de bellesa, compassió i alhora monstruositat. Anem per omplir-nos d'energia i per poder, per celebrar la riquesa de les nostres diferents cultures i per fer desaparèixer les barreres que cada dia ens estan dividint. Allà on hi ha societat humana, l'irreprimible esperit de la representació es manifesta i es manifestarà sempre. Ha nascut de la comunitat, porta posades les màscares i vestimentes de les nostres diferents tradicions. El teatre utilitza les nostres llengües, ritmes i gestos i obre un espai entre nosaltres, un espai que ha quedat mort. I nosaltres, els artistes de totes les classes, els artistes, les persones en general que treballem amb aquest antic esperit, ens sentim impulsats a canalitzar-lo a través dels nostres cors ben oberts, les nostres idees i els nostres cossos per revelar les nostres realitats en tota la seva quotidianitat i misteri. Però en aquesta època en la que tants milions de persones lluiten per sobreviure, que estan patint sota règims opressius i un capitalisme depredador, marxen del conflicte i l'escassetat, on la nostra privacitat és envaïda per serveis secrets i les nostres paraules censurades per governs intrusius i maleducats.
perversos, en la que s'enfilen els boscos, on s'exterminen espècies i s'envenenen els oceans, nosaltres els artistes què ens sentim impulsats a revelar? En aquest món de poder desigual, en el que diferents ordres hegemònics intenten convèncer-nos de que una nació, una puta raça, un gènere, una preferència sexual, una religió, una ideologia, un puto marc cultural és superior a la resta, es pot realment defensar la idea de que les arts haurien d'apartar-se de les agendes socials? Nosaltres, els artistes d'escenaris i àgores, de places i del lloc on sigui, ens conformem amb les demandes escèptiques del mercat? O realment utilitzem el poder que tenim per obrir un espai als cors de les persones i les ments de la societat, per reunir gent al nostre voltant, per inspirar, meravellar, informar i per crear un món d'esperança i col·laboració sincera? De veritat que estem aquí per això. I el ministre Verde ho podrà. La cultura no es retallarà mai. I així doncs estem tots aquí plegats per una... O sigui, és per una cosa comuna. I nosaltres, els artistes, cada dia ens estem veient més matxacats, més oprimits, i amb mitjans que simplement devoren. La cultura no és un luxe! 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 Verdimissió! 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 Companys, per anar acabant, fem un crit a l'afiliació al Sindicat d'Estudiants. Tenim aquí una taula. Per si us voleu passar, per donar els vostres telèfons, els vostres correus, per seguir amb la mobilització, per seguir recollint diners per poder finançar-nos, per poder seguir traient pamflets, cartells, per trucar-vos. Perquè és l'única manera que tenim d'arribar fins a tots vosaltres. I la manifestació acaba aquí, però no la lluita, companys. La lluita seguirà, i seguirem, i més forts, perquè la lluita serveix, i la lluita serveix! Sí se puede! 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 Sí se puede!